Moments abans de l'inici de la mitja marató tocava escalfar motors. Entre els 1.400 corredors que recorreran els 21 quilòmetres, els guanyadors de la darrera edició. Sí, la idea és aquesta, intentar guanyar una altra vegada i serà la tercera i a veure si podem. Vamos a intentar salir con Samuel, a ver si podemos aguantar porque está bastante fuerte últimamente. També ens trobem alguns que aprofiten per venir a fer altres celebracions. Venimos de Palma, somos un club, Palma Runners, y bueno, teníamos en mente... Sí. Esto se lo tendrás que explicar, se lo tendrás que preguntar a ellos. Es fácil de explicar. Vale. Se nos casa. Pero sí, esto es lo que pasa cuando te aficionas a correr. A les 5:30 de la tarda va ser el tret de sortida. Els 1.400 corredors iniciaven la cursa des de la Mola direcció a la Savina i 600 més començaren el recorregut de la cursa curta per fer els 8 quilòmetres que separen Sant Ferran de la Savina. Finalment, el primer a arribar en 1 hora i 9 minuts va ser l'eivissenc Samuel Urbano, que per segon any consecutiu es va proclamar campió i millorar la seva marca. La idea era intentar baixar rècord, però a part baixar d'1 hora 10. He pogut, al final m'han dit també baixar d'1 hora 10. Molt bé, i la cursa ha anat bé des del principi. Menys de 2 minuts després arribava el també eivissenc José Antonio Planés per revalidar la segona posició. Hemos pasado el primer kilómetro yo lo he pasado en 3:10, que es súper rápido, y él ya me ha sacado un trozo, o sea que no podía ir a ese ritmo. Les bones condicions feren que molts dels corredors milloraren el seu temps. Duia 2 anys que no podia guanyar i després de 3 anys he anat a guanyar de Formentera i he millorat la meva marca en 1 hora, he passat d'1 hora 20, tenia 1 hora 20 i 30 segons i he baixat 40 segons de la meva millor marca i bueno, molt content. I ella fou la millor entre les dones. Contenta porque las medias maratones se hacen un poco largas y la verdad esta se me ha pasado bastante cómoda. En només 6 anys, la mitja marató de Formentera s'ha convertit en la cita més multitudinària de l'esport pitius.